El tren de Carcaixent. Número 1, locomotora de la línia carcaixendènia de via estreta i la màquina dièsel, la Sarita, s'encarregaven de traslladar als actes de la barraca tota la gent que no disposava de vehicle i renunciava a fer-ho a peu. No farien massa voltes aquell viatge. Un any després fou suprimida la línia ferroviària. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù con te. El tren de Carcaixent anava fins a Gandia. Començà a funcionar a l'any 1864, però encara no duia màquina de vapor. L'arrossegaven els rossins i les saques riberenques. Després ja li posaren màquina de vapor i anava cap a la barraca d'Aigües Vives, costera amunt, bufant, i el portitxol per a botar a la vall li costava de lo més pujar-lo. D'allí dalt ja es veia la mar. Després per Jaraco i Geresa anava cap a Gandia. Amb una vella melodia del Far West americà, buscant-te el meu xicotet record, el meu trenet, avui ja desaparegut. Corres més? El tren de Carcaixent, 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 fent xuf-xuf, el tren de Carcaixent, ix quan vol i arriba quan pot, fent xuf-xuf, el tren de Carcaixent. Ja se'n va el meu trenet, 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 fent xuf-xuf, se'n va el meu trenet, ix quan vol i arriba quan pot, fent xuf-xuf, se'n va el meu trenet.